O sigui, encara no esteu llegint endavant ara. Només de costat. Exacte. I ara, s'anirà fins a l'altra punta? Sí. I això? Ha trobat la paret. Ha trobat la paret. I ara va cap a la paret. I això ensenya el cul? Per... Sí, una mica... Si se senti al·ludit. Es veu, sí, no? Si veus que es va caure, el recol·loques. És igual. El següent caurà, o l'altre. Posa'l bé, si vols. Posa'l bé al mig, si vols. Punto negatiu, eh? No, no l'hem tocat nosaltres, l'has tocat tu. Sí, eh? 8 legals. 7,5 volts i també de 6, eh? Coño, fuera. Sí. Hasta para que mató las aves. Arribarà, no? Eh? Arribarà abans de caure? Vale, ara per on anirà? Per aquí o per allà? Per aquí? En un principi anirà per aquí. O sigui, que ens estalviarà l'escaló. Exacte. A veure, si ho fa... Va tornar a buscar. Està tornant a tornar. Estava superant els 15 minuts, eh? No. Hay una posibilidad que puede que empiece a ir a la cámara. No, el problema és que tampoc. El sensor del pit el té desviat, no està perpendicular a la paret del fons i no trobarà mai un valor que estigui dins del rang que està buscant. Ja. Perquè necessiteu estar a la punta al final. La mínima desviació... No, el que necessita és que el sensor del pit estigui apuntant a la paret del fons. No, o a l'obstacle més... Això ara ja era vostra. Ara ja està, és impossible. Per què? Ara ja està apuntant al fons. Ara. I ara? Ara el que està fent és de nou el programa de main. És a dir, torna a fer l'escombrat a l'esquerra i l'escombrat a la dreta. I per què no va mai endavant? Perquè justament l'ha reorientat potser quan ha fet l'últim pas. Quan ha fet l'últim pas a la dreta, per tant s'ha ajuntat... Bueno, està caminant cap endavant, no tinc per què explicar-ho. Estava fet expressament. Exacte. Merda! Trobo l'escaló o no? A veure, sí. En un principi, sí. Els valors haurien de... Cabula! Ens funcionava. Ara! Sí senyor, s'haurà pujat solet, eh? Sí senyor, ha pujat solet. Yeah! A veure... Quant de temps portem? 4 minuts 30. Uf, Rosana al límit. Rosana al límit. Això se n'adona que arriba al final, no? Sí. Teòricament sí. Ara. Yeah. No, ara ho hauria de fer. No, ara m'està fent la cerca un altre cop. Bueno, compta com que ha arribat al final. Amb el moviment...